meu nom és Senent Ortega Fulgencio i el meu negoci és Millar Senent Ortega. El meu negoci té més de 30 anys, ens dediquem al sector de electrodomèstics, donem servici a tots els clients en tot el que puguen necessitar de la seva vivenda. El que més m'agrada del meu negoci és el tracte amb la gent, la proximitat que tenim en ells. La idea de muntar el negoci ve enrere perquè és un negoci familiar, en el qual es començar mon pare ja fa molts anys arreglant i muntant teles. El nostre negoci ha anat evolucionant favorablement, passaren de tindre 175 metres quadrats a l'actualitat ja que tenim més de 700 metres quadrats. Disposem de tot tipus d'electrodomèstic per a la seva llar de les primeres marques del mercat. Tant el nostre equip de vendes com l'equip d'instal·lació i reparació estan en contínua formació. Ens podràs trobar a la pàgina de Facebook o Instagram, on trobaràs ofertes i informació general de productes. El nostre negoci aporta proximitat, seguretat i confiança. Al ser una tenda de proximitat, podem garantir-te un servici immediat. El consell bàsic és actitud, ganes de treballar, ser molt positiu, no mirar lo negatiu perquè sempre va n'hi haure, i acció i no parar. Anem a veure, un emprendedor saps que no vas a tindre prou hores, però no n'hi ha que ser negatiu. O sigui, el que està ahí, el mercat està conforme està i n'hi ha que acceptar-ho i jugar les regles que són. No n'hi ha altra. Arrima't és una associació en la que ens recolzem uns als altres i gràcies a això aconseguim millors beneficis.